El Museu de Montserrat presenta fins al 17 de setembre un recull d'obres que ha rebut com a donació durant el període comprès entre l'any 2000 i el 2012. Des de l'any 2000 fins ara, el Museu de Montserrat ha rebut en concepte de donació més de 1.500 obres d'art i peces arqueològiques de 104 donants diferents, entre persones particulars, famílies i institucions. Era un deure de consciència per nosaltres que la gent i el públic veiés les obres que molta gent també, famílies, institucions, persones individuals, han volgut donar al Museu de Montserrat i a la Batllia de Montserrat perquè estiguin al servei de la cultura. Gran part de les obres que exposem són autèntiques novetats. És, per tant, un esdeveniment cultural que val la pena de ser considerat i vist. Hi ha, en primer lloc, pintura. Hi ha també escultura. Hi ha també dibuix. Hi ha també obra gràfica. Són les seccions principals que té aquesta exposició. I les hem ordenat d'una manera també una mica cronològica. Primerament la part més antiga del gòtic al barroc, però després també la part modernista, en el qual hi ha obres de molt interès, hi ha dues obres d'Antiago Rusiñol, un cas preciós, inèdit, també un Llimona. Després hi ha també una secció molt interessant de paisatgisme del segle XX. I després també una altra part també que és la modernitat. Són autors, molts dels quals han exposat aquí al museu, que ens han fet obsequi d'una de les obres, moltes vegades la que nosaltres volíem i escollíem de la seva exposició perquè es quedi aquí al fons permanent. Tot plegat, podríem dir que és com si fes un museu alternatiu, un museu més petit, però també de molta qualitat, diferent del que tenim en l'exposició permanent, però aquest també dona una visió molt completa i bastant equilibrada de l'esdeveniment artístic en el nostre país. Donacions 2000-2012, comissariada per al pare Josep de Calassanç La Plana, Josep Bracons i Sílvia Muñoz d'Invert, es pot visitar al Museu de Montserrat fins al 17 de setembre de 2012.